Ellos me quieren asesinar por todas las denuncias que les hago a medios de comunicaciones, por periódico, pero no lo hacen por el acompañamiento internacional que tengo, la visibilización internacional que tengo. Per mi l'acompanyament és una oportunitat molt bonica per estar al costat de gent que estan en lluites i en processos socials. I més que res també seria això, doncs tenir més presència física allà. Amb ordres de captura ens enganxem a tots els líders i saber sempre on te'l porten. Què és l'acompanyament internacional? És acompanyar defensors i defensores de drets humans. En el cas d'IAP, acompanyament sobretot a organitzacions camperoles. Uno de los rasgos que ha tenido la guerra justamente ha consistido en una violación sistemática de los derechos humanos. Entonces el acompañamiento fundamental, primero para reconocer, para entender las características, la dinámica del conflicto. Segundo, para acompañar a las comunidades fundamentalmente rurales, diría yo, y sobre todo campesinas, afectadas por la dinámica de la guerra. Estem creant un context per garantir aquests drets humans i aquest dret internacional humanitari. El movimiento campesino popular y social de Catatumbo, constitución de la zona de reserva campesina. En solidaridad con los campesinos. La lucha campesina por la paz y por la vida. Qui demana, evidentment, l'acompanyament són les associacions camperoles. Un cop es demana l'acompanyament formalment, que ho fan via e-mail, envien una carta dient la ruta que s'ha de seguir, els dies i a qui s'ha d'acompanyar. Es decideix quines dues persones són les idònies per fer l'acompanyament. S'envien unes cartes a les ambaixades, a les forces d'ordre públic, per avisar que estarem en regió i que estarem fent acompanyament en regió a tal organització. Pel fet de ser internacional, dissuadeixes que no hi hagi cap problema de que pugui entrar, diguem-ne, l'exèrcit o la policia, o també la situació que té Colòmbia, que té paramilitars. Tampoc servim de seguretat com pot servir una escolta o no anem armats, evidentment la nostra és la paraula. El meu dia a dia passa a la ciutat de Bogotà i quan estem a ciutat és fer feina d'oficina, podríem dir. Estar-te sempre més o menys pendent de totes les notícies que van anant sortint, per fer una mica de conjuntura. També tenim la nostra feina a terreny, que és la feina més interessant, més bonica. En la cancha de ¿Qué me ibas a proponer? No lo digas, que ahora me va a dar envidia. Mañana es la marxa. Estarem aquí durant tot l'event, esperant l'entrada dels camperols, passarem la nit aquí amb ells, demà marxarem amb ells, fan una marxa per Barranca. Molts cops ha passat que hi ha persones que no formen part del moviment, d'organitzacions socials, i entren a l'event i es poden fer fotos. Llavors aquestes fotos mai se sap per què es poden utilitzar i si la persona és una persona de confiança se li ha de demanar que borri aquestes fotos. Arriba la policia i en algun grup de camperols els demana les cèdules, que això sí que ho pot fer, però el que no pot fer és anotar en un paper noms, número de cèdula. Aquests papers han portat a desaparicions, han portat a muntatges judicials. Podem veure i d'anar-hi només una persona. Depèn d'una miqueta de com vagi tot. Que rapideta, no m'has És quan arriba a casa que ens envia un correu amb el recorregut. És un tipus de projecte que t'adones en el moment en què estàs realitzant-lo, que té un impacte directe i la sensació que tens tu és d'estar ajudant contínuament a fer que el projecte en què participes vagi avançant. És un acompanyament que a més té un component d'alta solidaritat internacionalista, perquè estàs recolzant realment a la situació que estaven aquí, tots els processos.
Cangrejito viene camino pa' Quito. Cangrejito tiene pa' correr. Cangrejito tiene camino en sus pies. Se mayor. Cangrejito viene camino pa' Quito. El cangrejo tiene muela, el cangrejo muerde duro. Se lo digo a que quiera porque lo tengo. Ja vens preparat per trobar-te en situacions complicades, per escoltar històries difícils i bueno, pues, un no pot evitar emocionar-se, no? Però ja vens preparat per això i intentes pues, no ser tu el que es ve a baix, sinó intentar animar la gent. Arribes a una comunitat i allà doncs, hi ha l'exèrcit allà i a vegades són nois superjoves que van armats, no? I sempre dius, ostres, què pot passar aquí, no? Realment el que més pesa són les hores, que fan moltes hores de bus o de carro, de chiva, no? Que són aquests busos que n'hi ha, els colombians. La defensa de atracos, fleteos, explosiones, amenazas de muerte y asesinatos llevó a tal nivel de hastío a los magrebíes que han decidido levantarse contra los violentos. Las condiciones de vida de los campesinos y habitantes de Catatumbo. César, quien es vocero de los manifestantes, aseguró que la propuesta del gobierno nacional no tiene garantías serias. Colòmbia pues, crec que és clau, no? En aquest moviment que n'hi ha a Amèrica Llatina. És una peça clau geopolíticament i si canvia pues, la situació, si hi ha un canvi social a Colòmbia, pues yo creo que arrastrará a toda América Latina y será muy interesante. Antes del acompañamiento, terrible, muy terrible porque de igual forma las amenazas estaban ahí, no podía salir, la persecución. Después cuando comencé a tener acompañamiento de brigadas de paz, ya hay más visibilización en el país de la veeduría internacional y el Estado es algo que le tiene miedo a la veeduría internacional, es algo, por algo quiere sacar la ONU de aquí de Colòmbia. Tot aquest acompanyament he sentit, si té una red de pressió no, internacional. Jo recomanaria fer acompanyament a gent que realment tingui una voluntat, no? de formar part d'un moviment social, d'un moviment que evoluciona cap a béns socials com puguin ser pues, la vivenda, l'educació. Gent que ja porta pues, una lluita en el seu país o un interès en el seu país per aquestes coses, pues, vindre a Colòmbia pues, l'ajudaria molt a entendre també altres lluites, altres problemes. Pues, emportem unes hamaques, que és el que utilitzen els camperols en tots els seus viatges amunt i avall, i 4 detallets típics que et pots emportar per la família. Les coses que em quedo positiu és el haver conegut la diferent gent de les organitzacions, que són gent, no sé com dir-ho, molt potents. Tenen una quantitat de vivències i una trajectòria al darrere que de vegades no és fàcil, però tenen unes ganes de continuar endavant i de lluitar per al que volen. A més, una força acompanyada amb molta alegria, no? I això fa que de vegades et miris a casa nostra i diguis, ostres, ojalà poguéssim tenir aquestes experiències d'aquesta gent que està allí donant-ho tot i que té unes ganes, a més de transformació, no? El que més m'ha agradat és la solidaritat que es viu a les veredes, no? Com treballen de forma comunal, com per mitjà de les juntes d'acció comunal qualsevol problema individual es transforma en col·lectiu, no? Com aporta cada un a la comunitat. Això és impressionant.